I no deixem de parlar d'Operación Triunfo perquè a les estrenes teatrals destaquem una fantasia absoluta que és Aladdin The Pop Musical, on podrem veure a la Nerea Doté. Aquesta comèdia musical arriba ara al Teatre Condal, dirigida al públic infantil, on es tractaran, adaptant la mítica història d'Aladín i la llanta màgica, temes com la fama, la repercussió de compartir les nostres vides a les xarxes socials i coses així que molt interessants. Estàs ben carregat, no hi ha escapatòria, tan pesat. I continuem parlant de temes ben actuals amb la primavera que desperta al Teatre Victòria. Sí, aquest musical de pop-rock tracta sobre el despertar adolescent de la identitat, l'amor, la incomprensió, la por i la repressió. Un musical que ha recorregut el món sencer des de la seva estrena a l'Off-Broadway el 2006 fins ara, a Barcelona. T'he de dir que jo la vaig anar a veure, Bruno. Jo també a l'institut estava. Ah, mira, fantàstic. Jo crec que no hi ha obra que m'hagi fet vibrar més a la cadira que el despertar de la primavera. És maca, és maca. Sí, és que a mi m'agraden aquests musicals que et fan retombar tot el teatre. Molta potència, i sí. el terra comença a moure's i tu t'aixeques amb els protagonistes i hi ha una escena final, una actuació final, sí, on tots embogeixen i és una meravella de veritat. Si no heu anat a veure encara el despertar de la primavera, aneu-hi perquè us agradarà moltíssim, i si ja heu anat us recomano repetir perquè tindrem l'estrena de Leopolda Olda, la Clara Moraleda com a actriu, i també una representació del Teatre Victòria que pels que ho veure al Teatre Gaudí serà molt nova, i doncs si ja l'heu vist al Victòria doncs repetiu-hi perquè us ho diem nosaltres i ja està. Semblarà que ens paguin, el Teatre Victòria. Tant de bo. Però és que ens agrada. Tant de bo. Teatre Victòria, Mago Pop, paganos un cafè, un coffee. De moment tenim el Teatre Romea, que amb José Sacristán estrena Señora de Rojo sobre fondo gris fins al 12 de maig. Sí, Sacristán protagonitza aquesta obra de Miguel Delibes. El dia 30 hi haurà també un col·loqui postfunció pels que us interessi amb els artistes. Proposta molt interessant. També us recomanem moltíssim que aneu a The Vincent Van Gogh Experience, que ho tindreu fins al 2 de juny perquè és molt interessant. Bruno, explica una miqueta de què va això. Sí, bueno, es tracta d'una exposició immersiva en la qual, a través de projeccions i un treball escenogràfic molt, molt treballat, els visitants poden gaudir de recórrer entre els girassols de Van Gogh i bé, ficar-se dintre les coses de Van Gogh. És molt interessant. Jo crec que ara que estem parlant tots de realitat augmentada i realitat virtual, veure aquesta exposició, que és realment tenir els quadres davant dels nostres propis ulls, que cobrin vida sense necessitat d'ulleres ni pantalles, doncs és molt recomanable. Sí, és refrescant, sí. On està això? Al Port Vell. Al Port Vell la podeu anar a veure. Està creada i realitzada per la Van Gogh Museum, no? per el Museu Oficial de Van Gogh d'Amsterdam. El Wyoming està de celebració perquè l'Intermedio celebra els seus 2.000 programes aquest 4 d'abril, no, Bruno? Sí, hi ha un gran show a la sala Florida Park de Madrid, a veure què fan, ja ens ho ensenyaran, té molt bona pinta. Més coses, també tenim. També tenim que el 5 d'abril s'estrena la nova sèrie de Movistar Plus Justo antes de Cristo, protagonitzada pel xanante Julián López, i a la qual es parlarà sobre la vida contemporània a través d'una història situada a l'any 31 abans de Crist, o sigui, una història de romans. Doncs mira, també la podeu veure. Ens hem d'acomiadar d'algun programa. Lo siguiente, Raquel Sánchez Silva deixa la U de Televisió Espanyola, baixa xifres d'audiències, i sabem quin programa ocuparà el forat que deixa, no? Efectivament, la cadena recupera TVemos, un format que ja el 2015 es va emetre, presentat per Elisa Mollà, que recupera bàsicament els moments televisius més importants de cada dia. Com TV3 per un tub. Sí. TV3, per cert, que també veurà finalitzar un dels seus programes, segons avança en exclusiva en blau, la nit dels Oscars. Sí, l'11 d'abril s'emetrà l'últim programa d'aquest icònic duo còmic. La decisió sembla ser que ve de part d'ells mateixos, no de TV3, que volia renovar. Sí que és un programa car, no? Això s'ha comentat bastant, tot i que l'audiència era molt bona i bé, declaren els Oscars que volen dedicar-se més a la competència que estan liderant, com sempre. Doncs mira, és una llàstima perquè era un molt bon programa. Jo vaig anar de públic, de fet, a l'assaig del primer programa, l'assaig del pilot. Ostres! I els hi vaig felicitar, estava molt bé. Realment jo crec que té moltes claus per poder funcionar. Ha funcionat i jo crec que el veurem tornar. Ara potser faran una pausa, jo també ho crec, sí. Però els veurem tornar. No tornaran allí abajo, que ja han dit que aquesta temporada que s'està emetent serà l'última. Sí, la sèrie diu adeu després de 5 temporades ja, bones dades d'audiència també,
però també per decisió pròpia dels creadors, que ja la volen acabar. Doncs mira, coses que passen. En fi, unos que vienen, otros que se van, la vida sigue igual, no? Com cantava Julio Iglesias. Uau! De moment, nosaltres acabem el calendari d'aquesta quinzena explicant-nos què farem al cinema d'aquesta setmana. Quina pel·li tens ganes de veure aquesta quinzena? Vaja, és que jo crec que tothom ja la coneix, però és que l'heu d'anar a veure si no la coneixeu. Nosotros, de Jordan Peele. O sigui, Jordan Peele és una persona, un director fascinant, o sigui, està revolucionant literalment el gènere de terror. També Get Out va ser molt famosa, va guanyar bastants premis, i bé, Jordan Peele ve del món de YouTube i de Comedy Central. Això sorprèn bastant i ha fet com aquesta metamorfosi de director molt xula, i ara ve amb Nosotros, que té molt bona pinta, o sigui que l'aniré a veure segur, i vosaltres hauríeu de fer el mateix. Me l'apunto, Bruno, però jo, si he de recomanar una pel·lícula aquesta setmana, no puc deixar de parlar de Dumbo, sí, que torna, una pel·lícula de Disney, que torna amb aquests remakes que estan fent tant, no, a Disney, sota la direcció de Tim Burton, que ja va fer Charlie la fàbrica de xocolate i Alicia el país de les meravelles amb Disney, i jo crec que veurem una història de Dumbo diferent a la que ja coneixíem, pel que he pogut veure als trailers, i serà molt interessant veure com és aquest elefant de les mans de Tim Burton. Acabem també comentant que Dolor i Glòria ha tingut la millor estrena espanyola del que portem d'any. Sí, Almodóvar ha aconseguit superar a la Capitana Marvel. A la Capitana Marvel. Sí, l'ha superat, aconsegueix estar al número 1 al rànquing de millor estrena d'aquest any amb 1,2 milions de recaudació. Doncs mira, Almodóvar, ole tu! Sí. Ole tu!